és que tinguem comptes pendents i molt menys, però sí que volem doncs, demostrar, no? Seguir demostrant que aquest equip té gana, té ambició, volem seguir creixent, sabem que és un rival que fa les coses molt bé, no és casualitat ni molt menys que estiguin on estan, inclús han tingut baixes importants i s'han sapigut sobreposar. És un equip que domina el joc curt, és un equip molt vertical, domina moltes coses i ens exigirà molt. Per tant, és una bona prova per nosaltres, per seguir en la línia que estem, seguint creixent, seguint demostrant-nos diàriament, no? que fins on podem arribar. Normalment sempre a les segones voltes els de baix sumen molt més i els de dalt sumen menys. Per tant, serà una segona volta molt complexa. Ja ho sabíem, evidentment, i sabem que a partir d'ara ja no parlarem de finals ni molt menys, però sí, al final cada partit doncs, hi ha molt més en joc. Per tant, ens hem d'enfocar en això, en cada partit, en cada setmana, doncs, treballar bé els rivals, treballar bé nosaltres i encarar els partits doncs, amb aquest tarannà, no? De voler més i no mirar més enllà. Al final queda molt encara, per tant, centrant-nos única i exclusivament en la penya. Al final, tot això doncs, engresca més, no? Per dir-ho d'alguna manera. Al final és que parlem sempre, no? D'aquests aspectes emocionals que a vegades és difícil controlar-los. Quan tens rivals d'aquest nivell davant, doncs no fa falta treballar-los tant i ens podem centrar doncs, purament en el futbolístic. Per tant, jo crec que això és més motivador, és més engrescat i més amb la dinàmica que portem, amb la bona ratxa que portem, doncs seguir, voler més i més exigent, clar, evidentment. Però també va ser l'Ebro quan ho dèiem, i mira, i la setmana passada va guanyar. Per tant, és el que diem, no? Cada partit és un món diferent, cada rival exigeix unes coses i sí que, evidentment, quan estàs a dalt és per alguna cosa, però no hi ha cap rival fàcil. O sigui, al final, quan més bé joves, quan més coses fas bé, més t'apropa a la victòria. I això és una evidència i incidim i treballem amb tot això, en apropar sempre el partit allà on volem. Al final has d'estar i has de dominar molts registres. Què passa? Que al final, per guanyar els partits, no només s'ha de jugar bé. Al final, guanyar els partits significa defensar bé, significa moltes coses, no només a nivell ofensiu, a nivell de joc bonic, per entendre'ns. Intentem treballar, jo crec que aquest equip cada vegada domines més coses. Sí que és veritat que aquí, sobretot l'últim partit, ens va faltar aquesta fluïdesa i ens va faltar segurament més domini del partit, però vam dominar altres coses que eren necessàries en el partit. Per tant, cada partit exigeix diferents coses. Sí que és veritat que hem competit bé, sí que és veritat que aquest equip cada vegada, com et dic, no? En aquests escenaris que abans ens costaven tant, cada vegada se sent més còmode. Aquí, a casa també, en aquest context, que al final no tenia res a veure amb Can Anglada, doncs, necessitava un procés d'adaptació i jo crec que cada vegada doncs, anem donant passes endavant, però ens hem de centrar en això, el dia a dia, perquè al final el futbol crec que no serveix res mirar el futur quan és a llarg termini i mirar enrere tampoc, perquè al final el passat ja ha passat i no vol dir que no serveix de res. Per tant, ens hem de centrar en això, en aquest dia a dia, en treballar, en treballar bé els partits, en entrar bé, en voler millorar, en seguir amb aquesta ambició, en voler cada dia donar aquestes passetes endavant i al final doncs, estarem on hem d'estar, no? Sempre, molt orgullosos del que està fent aquest equip i del nostre dia a dia i de l'ambició que té aquest equip. Però hem d'anar aquest dia a dia, no? I al final els equips s'han reforçat molt. La gran majoria han fet apostes molt fortes i nosaltres hem portat a Karim. S'està adaptant molt bé, la veritat que s'està adaptant molt bé. Sí que és veritat que, evidentment, aquesta adaptació al final sempre requereix el seu temps, però el veig, la veritat, molt bé, molt millor del que pensava en aquestes circumstàncies
i al final és el mercat que hem tingut. Ja no podem mirar enrere. Sí, és veritat que s'han marxat 2 jugadors, només ha vingut un, som una plantilla curta i el que ve per davant serà molt exigent i esperem que amb la plantilla que tenim tinguem de sobres. Tinc plena confiança, el que et dic una cosa et dic una altra, tinc plena confiança en aquesta plantilla, estic molt content i també és veritat que per portar tampoc s'havia de fer. Per tant, fins que estem aquí els que estem i anirem sempre de la mà fins al final del trànsit.